La revista Bonari i Cies TV presenten una nova mostra a la sala d'exposicions d'aquesta televisió virtual amb una exposició i entrevista. Aquest espai presenta cada mes una mostra d'un pintor, escultor o fotògraf i ofereix una entrevista amb l'artista on aquest explica la seva obra. Aquest mes ens trobem amb en Sam Ros, un artista de Lleida, en l'exposició que fem entre Cies Televisió i la revista Bonart. En Sam Ros és un artista que ha realitzat diverses exposicions i que també ha comissionat bastantes intervencions tant artístiques com exposicions de diferents artistes. Anselm, quina importància va tindre la factoria del tèxtil a la ciutat de Lleida i una mica com a dinamitzadora de l'espai artístic a la ciutat? El tèxtil va ser una cosa molt important, no només pel moment en què es va fer, un moment especialment decisiu a la ciutat des del punt de vista cultural, sinó per la gent que va plegar. És a dir, gent que procedia de llenguatges molt diversos, de sensibilitats també molt diferents, i totes allí dintre, amb aquella mena de fàbrica de coses estranyes, van generar una dinàmica que a la ciutat li va anar molt bé. Va ser allò com una presa de possessió de l'espai artístic i cultural de la ciutat. I a nivell personal, per tots els que estàvem allà dintre, també va ser molt important, perquè ens va fer adonar que potser el que fèiem en l'àmbit privat, que moltes vegades això queda com una cosa anecdòtica i no saps mai ben bé quina importància té, vas veure que al comparar-ho amb el que feien els altres, realment allò que tu estaves fent també tenia la seva importància. És a dir, ficat al mercat, entre cometes, de la cultura, allò també tenia un pes específic. Per tant, va crear consciència personal de que l'ofici que estàvem encetant molts de nosaltres en aquells moments tenia un camí de recorregut. A la teva obra, les joguines, els jocs, tenen molta importància. Quina relació hi fas entre l'art i el joc? Home, jo és que crec que l'art és un joc. Ha de ser un joc. Vull dir, l'art jo crec que ha de divertir molt, però també ha d'aterrir molt, ha de fer por, segons com l'art. I la joguina, jo sempre la utilitzo moltes vegades com a metàfora, i no, també s'ha d'entendre la joguina com el referent, no? La joguina és un referent per tothom. I la joguina és dipositària de molts sentiments, a vegades contraposats, i aquesta contraposició de sentiments crec que també fa viure l'art. A partir d'aquí sorgeix la idea de crear obres amb una sèrie d'ortodòncies. Explica'ns aquest joc que també realitzes. Bé, jo sempre actuo en sèries, no? Sempre que començo a fer un projecte plantejo allò un fil conductor. I aleshores aquest fil conductor, no només la joguina, sinó per exemple, el meu llibre de ciències, en aquest cas concret que dius dels queixals, de les dents, per mi allò era un món. Per tant, aquest món havia de sortir d'alguna manera, i el que vaig fer va ser simplement agafar aquest llibre de ciències i obrir-lo, i allò esquarterar-lo públicament, a més. I fins a quin punt, anem una mica amb el teu art, podríem considerar el teu art comercial, no comercial? Fins a quin punt? Comercial o no comercial? A veure, que sigui comercial o no sigui comercial no té res a veure amb l'art. Aquest concepte és una cosa afegida al meu parer. La veritat és que un artista que pensi si és comercial o no, crec que no és un artista. Els artistes pinten el que volen, no pinten el que venen. Crec que l'art és una cosa que causa més insatisfaccions que satisfaccions. És una cosa molt complicada, és una cosa innecessària, l'art. En principi tothom podem viure sense l'art. Per tant, qui té necessitat de comprar o de consumir art és perquè se li suposa una sensibilitat. En quins projectes estàs treballant i quins projectes tens de futur? Bé, ara concretament estic treballant en una sèrie que són a partir del cor, dibuixos del cor aplicats a objectes diferents. Treballo en les transparències,
treballo sobre paper, una cosa que no havia utilitzat massa, perquè jo normalment sempre utilitzo materials que em trobo. O sigui, jo no he comprat mai res. Tots els materials sobre els quals actuo són coses que m'he trobat o al carrer o que m'han regalat o que han aparegut d'una manera fortuïta i casual. I sempre són materials que jo no he tocat, he respectat amb la seva puresa, no? O sigui, si tenen un forat, jo mantinc el forat, si tenen una inscripció, mantinc la inscripció, i afegeixo la meva història al damunt, perquè considero que el mateix objecte ja té la seva història. Aleshores, sumo dues històries i això crea una riquesa brutal, no?, en els objectes. El teu dia a dia, que una part important és el comissionat d'exposicions, parla'ns una mica també d'aquests treballs. Molt bé. Aquesta és una altra part de la meva feina que potser dona més satisfaccions que la de pintar, i dona satisfaccions perquè és apassionant. És a dir, el contacte a l'hora de muntar exposicions amb gent molt diversa, de llenguatges molt diversos, amb sensibilitats a vegades totalment contraposades, te dona una riquesa bestial. Estàs treballant amb aquest tipus de sèries, ara mateix el que ens estaves parlant del cors, etc. Què intentes transmetre? Què hi ha aquí al fons? Bé, també és difícil dir què intento transmetre perquè a vegades no ho sé ni jo. Sé que tinc alguna que dir, però fins que no ho he plasmat no sé ben bé el missatge concret i directe que vull transmetre. El que sí que tinc molt clar és que, com en molts d'altres llenguatges, la pintura s'ha de ser molt contingut, s'ha de ser molt discret. Només s'ha de dir coses quan se té alguna a dir. I últimament, malauradament, hi ha molts exemples de gent que diu coses quan veus que realment no té res a dir. I això és imperdonable. És a dir, la discreció per mi és una cosa totalment inevitable en l'art. Per tant, jo vaig fent, i fins que no estic molt clar de que allò comenci a dir coses, seria incapaç de mostrar-ho.